Bones, bon any nou a totes i a tots. Feliç 2023, esperem que vingui ben carregat doncs, de salut, de feina, d'amor, etc, etc. I bé, doncs esperem que sigui allò que es diu el nostre any. Mentrestant, doncs el comencem encara dintre d'aquestes celebracions de Nadal, encara ens queden dies de reunir-nos amb la família, amb els amics, i és precisament als amics amb qui m'agradaria doncs, dedicar la firma d'avui. Aquests dies que ens retrobem amb persones que potser viuen fora, viuen lluny, o que potser viuen aquí mateix però que el dia a dia no tenim temps de veure'ns, són moments doncs, de trucar-nos, d'enviar-nos missatges, de desitjar-nos doncs, passar-nos bones festes, de posar-nos una mica al dia, de si venen i tenim ocasió de trobar-nos de manera presencial, doncs anar dinant, a sopar, anar a fer una copa. I el que a mi més m'agrada i em fascina és aquella connexió que tenim amb algunes persones que no podem veure a diari, doncs perquè, pel que sigui, però que quan podem quedar amb elles és com si no hagués passat el temps. Crec que l'amistat és una cosa que es cultiva, que no té temps, no entén de distància, sinó que el que entén és de temps, d'amor, de dedicació, i bé, crec que és realment la família que s'escull, i val la pena doncs, abocar-hi esforços per mantindre-la. Espero doncs, que pugueu gaudir aquests dies, d'acabar de gaudir de la família, dels amics i realment de cultivar aquestes relacions que cada cop quan també et vas fent més gran van guanyant més pes.